Arrenquem la segona part d'aquest Mataró al dia. Parlem en aquest debat temàtic avui d'edificis i de la seguretat que han de tenir aquests. Abans de res, el que fem és presentar els convidats d'aquest debat temàtic d'aquest Mataró al dia. Ens acompanya, d'una banda, Joan Jordán, president del Gremi de Constructors i Promotors d'Obres a Mataró i la Comarca. Ben tornat al Mataró al dia. Sí. Xavier Pous, arquitecte i dissenyador d'interiors, també exmembre del Consell Municipal de Patrimoni Arquitectònic i Ambiental de Mataró. Bona nit, benvingut. Bona nit, gràcies. També ens acompanya Xavier Brullet. Bona nit. Enginyer industrial, projectista de projectes arquitectònics. És amb nosaltres també José Gómez, bona nit. Hola, bona nit. En aquest cas, empresari d'una promotora i constructora familiar, Joan Fèlix Martínez, bona nit. Bona nit. Arquitecte tècnic, exdelegat al Maresme del Col·legi d'Arquitectura Tècnica de Barcelona, del CATEP, antic membre també de Consells de Patrimoni i Urbanisme de l'Ajuntament de Mataró, membre de la Junta de Govern de la Cambra de la Propietat i també de l'actual Consell de Patrimoni de Barcelona i Comarques. I també és amb nosaltres Joan Anton Pous, bona nit, benvingut. Bona nit. Gerent de la Cambra de la Propietat. Amb ells parlarem d'un xament de la seguretat que han de tenir els edificis arran d'aquest incendi que teníem ara fa uns dies a València. De fet, aquesta tarda s'ha constituït el grup de treball que impulsa el Departament de Territori per tal d'identificar si hi ha edificis a Catalunya construïts amb materials inflamables. La intenció d'aquest grup de treball és justament la de preservar possibles problemàtiques amb façanes ventilades, com la de l'edifici incendiat el passat 23 de febrer. El grup de treball compta amb experts, amb arquitectes tècnics, enginyers industrials o també representants de l'Institut de la Tecnologia de la Construcció, que treballarà per definir les accions i mesures pertinents per aplicar als edificis construïts a Catalunya amb façanes ventilades i de revestiments inflamables d'abans del 2006, que és quan va entrar en vigor el Codi Tècnic de l'Edificació. N'ha parlat l'excap de bombers de la Generalitat, Santiago Rovira, a Notícies en Xarxa. Aquestes façanes de fàbrica, entre cometes, obra vista, no? per entendre's, tenien això, el comportament excel·lent, i per tant no calia regular-ho. Sobretot, a Barcelona es va regular perquè es van observar que ja començaven a haver-hi façanes lleugeres que donaven lloc a certs problemes de propagació. Per tant, es va fer aquesta migració, però no es va fer l'esforç de fer compatibles aquests dos objectius, millorar l'eficiència energètica, però aquesta millora de l'eficiència energètica no fos en detriment de la seguretat contra incendis de l'edifici. Arrenquem per aquí. Veiem que, de fet, aquesta taula també representa diferents apartats, àmbits per poder tractar-ho tot. Una mica, avui també tenim una taula força representativa. Escoltàvem aquestes declaracions que parlaven, evidentment, d'aquest previ 2006, post-2006, d'aquests nous edificis que ara sí que ja estan preparats. En aquest cas, ha canviat moltíssim la normativa i també, per tant, la construcció des d'aquest any 2006, o realment a la pràctica no ha estat exactament igual? Sí, jo penso que sí, que ha sigut un canvi substancial. D'alguna manera, el Codi Tècnic regula tots els elements que han de formar part de l'edifici a nivell de seguretat, a nivell de normatives d'ús, i d'alguna manera això ens dona una certa garantia de que els edificis que fem són segurs i que compleixen amb els estàndards que es demanen. Sí, sí. De fet, des del Codi Tècnic del 2006, el mateix Codi Tècnic s'ha modificat moltes vegades, i de fet amb el tema de façanes i incendis, si agafem l'article que parla de façanes i resistència a façanes, diria que fa 4 anys o 5 es va modificar. El 2007. El tema sobretot aquella de Londres, vull dir que estem amb normativa, el 2006 ens va canviar el paradigma, que potser estem tots, que ens van regular completament, que allò com un xoc, no? Hòstia,
I igualment portem 15 anys en un sector molt regulat. No sé, us ho haig d'explicar, no? Constantment normatives, estar al dia i això, vull dir que... Però volia fer aquest comentari també, que s'ha anat actualitzant i a bé. Si quan fem una, quan els arquitectes o els enginyers projecten una façana ventilada, penses que dona un sobrevalor a l'edificació i considerem que és molt bona solució. Els materials que s'han anat aplicant fins ara han anat tenint alteracions en funció de les normatives. Ara per ara, teòricament, són ignífugs. El que va passar a València, fins que no hi hagi els estudis i les proves pertinents, no se sabrà si és problema de la pròpia façana o del material. Jo m'atreviria a donar un missatge una mica als propietaris d'habitatges, que ara mateix ha passat aquest succés, que és terrible, de València, no? Però que estiguin tranquils i que confiïn. Vull dir que hi ha una normativa que es va actualitzant, vosaltres ho heu comentat, a darrere han de confiar que hi ha uns constructors que ho han fet correctament, amb uns materials adequats, hi ha uns professionals a darrere que vetllen perquè això passi i el que ha succeït són fets aïllats. Per tant, jo el que demanaria és una mica de tranquil·litat. Tot i així, si algú té sospites o té dubtes fonamentats i així, sempre pot acudir un professional i li dissipi aquests dubtes. Dic, però sí que nosaltres ens hem trobat arrel de lo de València i també de lo de Badalona, que no era un incendi, però era un esfondrament així sobtat, per dir-ho d'una manera, moltes preguntes de petits propietaris, sobretot, molt angoixats. I a mi m'agradaria donar una mica aquest missatge. Bueno, jo comentar per la part que, clar, sembla que hi havia un abans i un després. No és que abans es fessin les coses molt malament, sinó hi havia, a veure, també estava regulat. I jo crec que la majoria dels promotors sempre hem treballat amb la legalitat i amb la normativa. El que passa és que ara veiem que tot això ha canviat, està molt regulat, hi ha molta burocràcia, perquè sí que és veritat que ara sembla que tot s'aguanti en paper, quan hi ha una feina molt més important darrere. I, clar, tot això, quan passa, pues, et posa més alerta. És igual que quan comproves el que és el projecte, la normativa, que es compleixi, que tot quedi ben establit, ben regulat, d'alguna manera. Entenc que quan passen coses d'aquestes característiques, comencen amb moltes preguntes que abans no s'havien fet. Això ha canviat molt, perquè per sempre, no sé, hi ha, allà al Can Quirze s'han fet dos o tres cases, tota feta amb Porepan i Pradú. I llavors a darrere els han posat aquest material, els han pintat amb allò, que això és allò per sempre. Ha canviat molt. Per sempre a Mataró també s'ha edificat bastant, dos o tres, quatre o cinc cases, també tota de fusta. Això, jo crec que això, de la manera que d'això, no ho tenia que per... si tenim una mica d'allò i sabem el que ha passat, això no ho tenia que deixar fer. Bueno, jo crec que hi ha un tema... Ah, bueno, no, perdó, Joan. Jo discreparé una miqueta amb el tema de la fusta. Tots els materials que estan fent servir estan preparats per la construcció. Si no, els tècnics no els projectarien i els arquitectes no els projectarien i els aparelladors no ho consentiríem, perquè nosaltres demanem els certificats de qualitat. La fusta que s'està construint, a part que és més sostenible, tèrmicament és millor, aguanta el foc. Aguanta molt més que una estructura metàl·lica. Vol dir? Seguríssim. Però... Seguríssim. T'ho dirà en Xavier com a... Està fet amb un material que estava allò, està protegida. Però pot passar el que ha passat en aquesta façana. No, forçosament. El que està clar és que els materials tots requereixen una homologació. O sigui, els materials que utilitzen els professionals i d'allò són materials homologats i estan parlant que la normativa ja contempla el tema d'ignifugació, adequació, tot el tema, tots els aspectes que hauria de tenir. Per tant, jo el que deia abans, confiem. De fet, jo crec que tots els que estem aquí sabem des de fa uns anys que existeix el concepte anat a bombers. És a dir,
quan es fan una sèrie de projectes en aquest país en funció de sèries criteris, ens cal un informe previ de Direcció General de Prevenció i Salvament, en diem bombers. Al final se'n va anar a l'Autònoma, un senyor vestit de bomber, fa un informe i regula que el projecte està ben dissenyat amb normatives. I després, quan l'has executat, també una empresa d'inspecció et verificar que el que has fet està executat exactament amb traçabilitat de materials, no tots els edificis, però molts edificis. Llavors, inevitablement, quan fem edificis que no van a bombers, és igual. L'altre dia amb Joan Fèlix em vas trucar per aquella tonteria d'aquell pàrquing. Que era una tonteria, era un traster. Però vine perquè vull estar segur. Al final no anava a bombers, però al final jo crec que dins tots portem aquest tema d'incendis super a dins i dubtem moltíssim en qualsevol tema d'aquests. Vull dir que estem molt millor que el 2006 en aquest aspecte. Clar, mala praxi s'hi poden haver, sempre. O sigui, ja ho sabem. Una part important, aquest que es comentava ara, perquè potser d'inici es pot pensar que la fusta pot inflamar-se més, però justament al contrari, si la fusta està ben preparada i ben apta, que ningú s'espanti perquè a casa pugui tenir viques de fusta i digui, ai, la fusta, sinó que en funció de les característiques del material, però també de l'estat, que també depèn molt de l'estat, que la gent d'inici no s'espanti, que tot això doncs, té uns ets i uts i s'ha d'analitzar amb totes les característiques. Totalment. Sí, i que, a veure, els materials no tots serveixen per tot, no? És a dir, amb segons quins materials no es poden fer segons quines coses, però la fusta està tractada i compleix amb el fet de que es pot cremar, però el que ha de permetre és poder evacuar la gent. Entens? Llavors, d'alguna manera, tot això, i el que deia abans en Josep, doncs té tota la raó. És a dir, no és que abans es fessin malament les coses. No s'ha fet malament, perquè portem molts anys treballant, però sí que és veritat que les circumstàncies, com va ser l'incendi de Londres i com ha sigut aquest de València, fa replantejar coses. I llavors, segurament que això d'aquí un temps es veurà traslladat a les normatives, doncs que segons quines coses es podran fer o no es podran fer, i per desgràcia a vegades passa a través d'això. Però no totes, vull dir, moltes vegades, vaja, les incorporacions que es fan a les normatives són per adequar-se als materials en els que van sortir perquè tinguin un millor rendiment i més seguretat. Bé, per sempre que aquest material, ja ho sabem tot, cada vegada es diu, o te venc això té garantia, però no ho sabem, exactament, que té aquella garantia. No ho sabem. I llavors aquí el problema ve també que si el constructor ha fet un edifici d'aquest i passa un problema d'aquest i amb això, de seguida el constructor. Llavors el constructor no té cap culpa perquè ell s'ha fet aquest projecte, s'ha complit la normativa total. Ara, si no compleix la normativa, no. Però complint la normativa, aquest constructor no pot ser culpable. El constructor té la culpa del que li toca, i ja està, i de la seva responsabilitat. Bueno, però no és això. No té cap. Jo volia fer un comentari. Això que dius dels papers, la traçabilitat que diu en Xavier, que potser amb l'argot quotidià algú no ho pot entendre, és tenir tota la informació d'aquest material des d'on t'ha vingut. Com s'ha aplicat. Com s'ha aplicat i on s'ha col·locat. Això som els tècnics que ho controlem, això. Per això està controlat. I si no, no podem donar el certificat final. Correcto. Per tant, jo crec que més que millorar els materials, a part que puguin haver alguns construïts en polímers, que això ja en podem parlar un altre moment, però que jo crec que es tindria que plantejar els processos, els protocols d'evacuació d'edificis. Perquè els ciutadans no saben què tenen que fer quan comencen a veure fum. I no sé si estan preparats aquests edificis perquè els bombers puguin treballar còmodament i no tinguin els problemes que han tingut a València. Això a vegades ho tenim ben entès en edificis públics, grans, que hi ha fins i tot simulacres, però clar, en llars individuals, en habitatges, no sabries per on començar probablement. Correcte. De fet, en funció... Perdó, Clar, no és el mateix també fer un edifici al casc antic de Mataró, rodejat entre mitgeres, envoltant d'altres edificacions, amb les seves característiques i tal, que clar, fer un edifici al front marítim, doncs totalment aïllat, amb una sèrie de característiques que clar, que allà permet el treball del que és el bomber i tal. O sigui, ens trobem amb aquestes dues opcions a nivell d'obra. I una miqueta el que deia el Joan, sí que és veritat que al final un constructor acaba fent
el que li diu l'arquitecte, o en aquest cas la direcció facultativa, però clar, evidentment la direcció facultativa sempre sap perfectament què és el que es poden fer i el que no es poden fer, ¿vale? Perquè ells, bueno, tenen aquesta, a més està per al tema del col·legi, també pel tema de, hi ha una OCT, en fi, hi ha moltes patents que estan darrere del que és el propi projecte, amb això no hi ha dubte. Justament, ara quan parlàvem que la fusta és un material que pot suportar el foc fins a un cert moment, clar, potser molta gent a casa no sap què vol dir ignífug, no vol dir que sigui indemne al foc, sinó que et permet una estona de resistir al foc per fer un evacuatge com toca i que, per tant, tingui, quan més ignífug sigui, més minuts tinguis a marge per poder actuar, que ningú pensi que aquest material ho resistirà tot, però que és important quants més minuts. Això sí que és lògic, no? Quan més temps tinguis, millor. Exactament. Sí, sí. I els que fan de Pradú, les vivendes que fan de Pradú, fan la direcció, per això s'ha servit. O sigui, fan la paret de 15, fan la moure igual de 15, agafen, fan una planxa que do i al mig li fan la fibra de vidre. Si un dia hi ha un foc de lloc, qui serà més segur? Un de Totxana o aquest de Pradú que està fet? Ho faig de moltes façanes, industrials, amb un mineral o amb pir, però fem constantment i és legalment, completament legal i té una reacció al foc, el que deia el moderador, que no recordo el nom, el francès, que al final ignífug no vol dir que no cremi, sinó que té una reacció al foc, realment el que es parla de València, la reacció al foc, el que tarda en començar a cremar i quan comença a cremar la reacció que té al cremar. I per això parlen dels 190 minuts, 120 minuts o el que sigui. I de fet, jo com un cop em barallo molt sovint amb bombers, de forma col·loquial, ells diuen, nosaltres els criteris són dos, el de salvar vides o salvar d'això, i ells sempre et diuen salvar patrimoni. És a dir, si aguantes 120 minuts, hòstia, si aquest edifici en 5 minuts torna més fora, una nau industrial de 1.000 metres quadrats, en 5 minuts torna més fora. I ells et diuen, no, el patrimoni forma part d'un intangible més del... I a vegades tenen raó, a mi se m'han cremat naus de clients meus i hem pogut salvar bastantes coses perquè està ben difugat. Però ara... I això del Pradú, la llana de roca, té una reacció important. No, i a por, allò... Però mai pot tindre la garantia que pot tindre la Totxana o el Moló o el Migó, no pot tindre mai, jo per mi. Deixa'm que discrepi. Mira, tu tens una paret de 15 centímetres de ceràmica, posi Totxana. Sí. Totxana és la lleugera, no? A la que recrema, recrema. Aquesta dutxana. Què la protegeix? Un centímetre de guix a banda i banda. Ah, sí. En pla dur ja no tens un centímetre, en tens un centímetre i mig a banda i banda. 13-15, sí. Si és el de 15, habitualment és el que posem. I entremig tenim 10 centímetres de llana mineral, que és inerta. La llana mineral sí que li pots anar ficant foc, anar ficant foc, i mai tindrà cap alteració. En canvi, la ceràmica, crec que tots ho sabem, que a la que poses més dels graus que ho admeten, es rebenta. Llavors, estàs en una estructura que es pot moure perquè tens vigues metàl·liques i no estan prou ben protegides per la resistència al foc. Només que hi hagi qualsevol moviment del sostre, aquestes parets cauen. En canvi, el pladur no. El pladur, com que està tot trebat, se n'hi ha consumint, però no caurà. Jo, de veritat, que... Ha d'estar bastant rato cremant, perquè caigui. 90 minuts, pot aguantar 90 minuts. És la resistència al foc que demanen per habitatges. M'equivoco? Depèn de moltes condicions. Depèn de les alçades. I vies d'evacuació i tal i qual. I de fet, hi ha una altra, que havíem parlat, una altra figura que també juga molt aquí, és les assegurances. Les assegurances manen més que la normativa. De fet, jo tinc molta més experiència en sector industrial, de fet estem ficant cobertes que el PIR, que és el propietari, funciona i és legal, i que les fem de llana mineral, de llana de roca, perquè l'assegurança diu que no m'ho assegurarà o a veure com t'ho faig. Vull dir que a vegades les assegurances van per sobre la normativa. Jo crec que hi ha hagut de canviar quasi bé execucions un mes abans amb tipus de material, l'últim dos anys, no? I que deies abans, Xavier, hòstia, amb això hi haurà millora de normativa. Ostres, jo amb façanes podem millorar, clar, podem ficar tot ignífug, però llavors ja no ho farem edificis
amb certa... Exactament, que us agrada fer amb certa estètica, fem tot de... Molt rígid. No, no, tampoc no em referia a això. Segur, eh? Segur que millorem, eh? No em referia a això. Però està molt bé, però és que sembla que tot vagi per aquí, que sigui tot molt rígid, que no hi hagi... No sé, és que té la sensació que t'ho posen massa... Sí, que és veritat que... Massa normativa, massa... Que a vegades els tècnics ens queixem de l'accés de normatives. Sí, sí. Però no em referia tant a l'accés de normatives, o sigui, sinó... Per exemple, l'edifici aquest de Londres, amb els materials que es van utilitzar, als Estats Units ja no estava permès. A Europa sí que estava, però als Estats Units no. Si haguessin posat llana de roca en lloc del pir, segurament no es hagués produït això. Per tant, d'alguna manera, el que tu ara deia, Xavier, de les assegurances... Escolta'm, no, doncs ara fem un llana de roca. Doncs, escolta, ho acabarà fent llana de roca. Què passa? Que a vegades el material també és més car. És més car. Allà hi havia una diferència de dues lliures que multiplicat per no sé quants metres quadrats, doncs era un cost brutal. Llavors, aquí, perdó, però jo també entenc, vull dir, els promotors i constructors també estem lligats amb un pressupost, perquè s'ha de vendre i ja és prou car tot el que fem, perquè són caríssims, o sigui, tenen un valor molt elevat, perquè tenen una tecnologia i tenen tot un estudi, un compliment de coses que, clar, llavors, a vegades, doncs, ajustes una mica. I per això, doncs, bueno, potser les assegurances, doncs, forcen i diuen, escolta, passem amb això. Però abans, o sigui, per sempre, el constructor que tenia 10 anys de responsabilitat de segons quines coses, era responsable de l'edifici que se fessi, d'allò, tenia 10 anys, no tot, tot allò a punt d'edifici, això ho sabeu vosaltres més que jo, clar, i llavors avui en dia la construcció aquesta ha canviat molt perquè abans l'hormigó no se'n gastava, ja ho sabeu. No, allò, clar, avui pràcticament l'hormigó s'ha gastat molt i se'n fa molt, però té més garantia aquell edifici que està fet amb estructura de ferro que no pas amb un edifici d'aquesta de por espans i tot això. Parlàvem ara del cost, que és evidentment un dels elements importants, no només aquí, sinó en qualsevol sector del nostre dia a dia. Els incendis és un dels elements que evidentment són més vistosos quan passen, surten molt més a les notícies també per les conseqüències, però és un dels elements que perilla més o que preocupa més a l'hora de construir un bon edifici? No. Entenc que no, i que per tant quan es construeix es valoren altres elements. Totalment. Quins elements es valoren? L'aigua. L'aigua és l'enemic número 1 dels promotors, bueno, dels constructors, perquè mai saps d'on pot venir una fuita d'aigua o d'una humitat, ¿vale? El foc, a veure, evidentment que també preocupa, però sempre que hem tingut aquesta conversa amb els arquitectes i tal, sempre et dic, és que jo el problema que tinc sempre és el tema de, jo què sé, les terrasses, del tema de les humitats, el tema d'una fuita. L'altre dia em va comentar un client també que amb un tema d'una reixella que tenia a la façana, tenia un retorn d'aire i tal, i que per allà li entrava l'aigua i tal, i bueno, era una cosa molt casuística, o sigui, no quedava... I jo crec que és un dels elements que més preocupa a nivell de la promoció. Hi ha hagut molts problemes de l'humitat de les terrasses de la tela perquè posaven la tela o no les posaven bé, moltes, ja, ha hagut molta humitat. Sí. Aquí molta. Entenc que hi ha un factor que és el que diu, una cosa és el normatiu i l'altra és de l'execució. El problema de l'aigua normalment moltes vegades ve derivat de que hi ha una execució doncs, que no és perfecte, per dir-ho manera, l'aigua és molt punyetera, com diu el José. Sí, vull dir que en aquest sentit... No sé. Sí, els constructors, amb tema de foc, es limita a fer uns cas de les que són facultatives, perquè per ells no és un criteri de venda. Ells volen complir la normativa, el criteri de venda és la cuina, el menjador, metres quadrats, no? I al final a tots feu el que us diem o el que us diuen el que toquin, no? Vull dir que està clar. En el cas de València, i si no ho dic bé, crec que avui aquí hi ha molt més experts que jo i per tant se'm corregeix sense falta. En el cas d'aquest edifici de València hi havia dos elements, un d'ells és aquest poliuretà que sembla que hi hauria, que és aquest material tan inflamable i que per tant quan arriba això és el que comença a fer l'incendi i després hi ha tot aquest espai, aquests edificis ventilats que es feien, que evidentment doncs, en aquest cas va jugar una mala passada a tot el que és l'incendi. Per tant, si ho he dit bé, si el material hagués sigut un material mineral que no hagués sigut aquest poliuretà, aquest espai ventilat hagués suposat un problema tan gros com el que va suposar o ho hauria minvat o no té res a veure?
Jo primer tinc que dir que m'agradarà veure el que diuen els pèrits, perquè el primer el vaig seguir bastant des del començament, que es va encendre aquell toldo. Van ensenyar que sortia foc d'un toldo i jo vaig pensar en una burilla. D'entrada, amb vent de ponent a València, que és un vent calent, una burilla serata per allà. Després els tècnics, els pèrits, van detectar que podia haver sigut un motor. Ja ens ho diran. La façana deien que era d'un sàndwich, que se li diu sàndwich d'alumini. Aquest sàndwich, jo no sé si entremig dels dos aluminis hi havia poliuretà, hi havia un polímer de fibra vegetal, de fibra mineral, o hi havia un polímer de PVC. Pot ser de molt tipus. Clar, fins que no se sàpiga com era aquella làmina, no es pot explicar per què degotejava, perquè té la resistència al foc també marquen el degoteig en cas d'incendi. Degotejava, en aquest cas. Va ser com una torxa, es va expandir tant. Per què? Perquè l'aire que precisament fem servir amb la façana ventilada per aïllar l'edifici, aquest aire va fer de xavaneia i va crear una expansió total de foc. Va ser molt intens. El que passa que no sabem. Jo primer pensava que era un poliuretà, després vaig veure que era una llana de roca, l'aïllament vertical de la paret. Primer semblava que fos un poliuretà, per les imatges. Després van poder comprovar que era llana de roca, per tant estava ben fet. No sabem si aquesta llana de roca, entre mig d'aquesta llana de roca i la paret, hi hauria un element d'impermeabilització plàstic. Aquí jo crec que és o no. El dubte principal. Clar, si hi ha un element plàstic, és polietilè. El polietilè es crema i es propaga. Clar, es té que saber exactament la composició d'aquesta façana per poder dir res amb certesa. Perquè realment aquests panells de composite amb alumini, que se'n posen i se'n seguiran posant perquè compleix les reaccions del foc del código tècnico. La casa Locubón, i avui m'ha d'Espanya, n'hi ha tres tipus. Que n'hem col·locat tots aquí, no? Hi ha tipus de façanes d'aquest, hi ha tipus de Locubón, de panells d'aquests, que són totalment ignífugs, totalment, perquè ens ho certifiquen ells. Clar, nosaltres com a aparelladors els hi tenim que dir a l'arquitecte, escolta'm, tu em demanes això i jo tinc que garantir que el que em demana l'arquitecte es compleixi. Com? Amb certificats del fabricant. I per això els demanem, per això els fem tan pesats amb els constructors, que us demanem tots els papers de l'obra. I a Plou de València, jo volia afegir que també el vent va fer un vent excepcional que va propagar molt més que agafés tot l'edifici. Vull dir que en aquest cas es van juntar també unes circumstàncies que van afavorir que aquest incendi fos tan impactant, no? El que passa és que és, bueno, perdoneu, és curiós, no?, que el foc normalment es propaga de dintre cap a fora, i en aquest cas va ser al revés, va ser de fora cap a dintre, o sigui, va ser una cosa... El vent també podia ser... No, ja, però que sempre... Clar, estem acostumats a aquest tipus. És que és un... No sé... Estaven preparats els... Sí, estaven preparats. Sí, però no estaven... Les persones que van veure foc van tancar les finestres, van tancar totes les portes possibles, o van tancar les finestres, perquè si no tanques finestra, t'entra. En canvi, si intentes limitar el teu espai de protecció, tancant tots els tancaments, tant exteriors com interiors, potser no hagués corregut tant. Allò era el corrent d'aire, el que diu en Xavi. Entrava per un costat i sortia per l'altre, l'aire. Jo està clar que un edifici, entre tots els que estem aquí, un edifici del 2009, en diem que és un edifici nou. I tal com va quedar mai allò, hi ha algú que se'ns escapa, perquè és un edifici molt nou, està clar. I no en sabem prou des d'aquí, No era normal. El temps ens dirà quines conclusions arriben, perquè ara jo penso que... Sí, ni a vegades. Donar-les... No podem dir res més. Jo el que sí que... Francesc, no sé si no vas intervenir tu, el que diria és que abans en Joan Fèlix va fer la reflexió, dic, potser ens manca a tots els ciutadans una mica de formació, en aquest sentit. Acabes de dir, anava el foc de fora endins. Potser si haguessin tancat les finestres, el vidre ja és també un aïllant en aquest sentit. Vull dir que falta formació i llavors potser anirem més endavant un tema de conscienciació dels propietaris d'habitatges, en aquest cas, que potser no és imprescindible o actualment no s'exigeix una normativa concretament, però no vol dir que puguin adequar l'edifici a una normativa, tot i que no sigui obligatori. Per exemple,
d'accessibilitat, que ja no estem parlant de materials, però igual que si és un edifici fàcilment accessible, és fàcilment evacuable també. A les instal·lacions. Les instal·lacions, molts edificis estan en normativa, això ho dirà sobretot en Xavier, a la normativa que imperava en aquell moment. Però ara a dia d'avui, no és obligatòria. En prevenció i extinció d'incendis, tampoc. Vull dir, abans, segons el tipus, les instal·lacions elèctriques, tot això, potser caldria una mica de conscienciació per part dels petits propietaris. No oblidem que ser propietari també és una responsabilitat. Vull dir, tots tenim assumit que si tenim un cotxe hem de passar un ITV, hem de passar d'això. Amb els edificis a vegades sembla que ens consti més, no? Sí, això sí, té raó. I no sé si us recordeu, allà que en Quirze jo he tingut aquesta experiència, hi havia la residència que dos cops es va cremar, es van dir, en cada residència hi havia 60 o 70 persones, que era allò que els tenia. I clar, doncs llavors es va encendre foc a la planta baixa, però que estaven les finestres tot obert, tot allò, i a l'aire, tot, es va quedar tot. Ara, els mobles, les cadires, això, es va cremar tot. L'edifici va quedar tot negre, tot allò, però no, l'obra no va tocar res. Jo a casa, que ens baixàvem, que anàvem a recollir, a casa, amagassem, i a la casa tot ple de gent gran, perquè estaven, els van anar els veïns d'allà, no sé si recordeu, dos cops, la residència, allò va ser terrible. I un altre diu que va ser un allò que va cremar el llit, perquè no sé què, no, però escolta'm, cremar totalment l'obra per dintre, els envans, la fusta, les portes, sí. A més, va quedar tot sense igual. I això que diu en Joan Antoni de les instal·lacions, de fet, me'n recordo que fa 15 anys va canviar el reglament de baixa tensió, un reglament que portava molts anys en vigor, i quan va sortir el 2005 definitivament, recordo que vaig llegir un article que parlava els cops que sortia la paraula incendi en el reglament, en l'antic reglament del 73, i bueno, era, el del 73 sortia 10 vegades i el del 2002, doncs, molt més coses. El que passa que jo crec que aquí estem, entrem al final, quan hi ha un accident hem de ser més segurs. Llavors, ara què hem de començar a fer? Edificis antics, adequar-ho tot, complir normativa existent, això és un problema, llavors, perquè al final els primers que es queixaran seran les cambres de la propietat, ostres, jo tinc una llicència al seu dia, jo crec que està molt bé parlar que hem de ser més segurs i l'escoltar per davant de tot, i darrere hi ha uns diners que no sé si la societat, els propietaris estan disposats, i aquest és un debat que estic segur que això que està fent ara la gent, segur que ho pensaran, perquè de cop volta començar a dir que a les ITs que feu els aparelladors, a més heu de mirar com estan fent les façanes i com a defecte greu canviar la façana. Bueno, sí, fantàstic pels que fan façanes, sí, està clar, eh? Si això implica un perill, no? Si això implica un perill per l'usuari o pel vianant, es té que dir. I el problema és que els propietaris assumim la despesa corresponent. Si tu quan vas al metge recepta unes pastilles. Ja. Si no te les prens, no et curaràs. Sí, no, però, que estava d'acord, però que hi ha un debat més profund que només aquest. És complicat, és molt fàcil, és molt fàcil dir que es té que arreglar. I però hi ha 10 dies d'un accident greu. Que pensin en ells mateixos, que pensin en ells mateixos, que els propis usuaris. Quan parlem de costos, que en aquest cas propietaris i usuaris s'haurien d'assumir, estem parlant de costos molt grans, perquè suposo que a casa les preguntaran, parlem de costos, però això quant costa? Estem parlant de costos elevadíssims, de costos que més o menys són assumibles per un ciutadà mitjà? És que depèn molt de, penso, de... Si estem parlant de façanes, doncs són costos. Imagina't aquests edificis que han sortit abans d'allà al costat del Cargol. Aquells edificis no estaven aïllats, si no ho recordeu. Estaven amb un monocapa que s'embrutava molt. I van ficar tot allò... I es va fer perfecte. Sí, sí. Es va fer llana de roca i es va fer... Exacte. Amb panell ceràmic. Però llevava d'un mes... Amb ceràmic, això és... I el panell ceràmic és bàsic. Sí, sí, sí. El que es fa és canviar el material de la façana. Es dobla. Afegir-lo. Es dobla, sí. Afegir-lo damunt. Bueno, cada comunitat tindrà la seva particularitat. Cal diners, però si són molts veïns... En aquest cas, sí. I no només això, també hi haurà, jo què sé, hi ha molts edificis que tenen el tema dels extintors, que segur que no passen les revisions corresponents, o també tenen les portes tallafocs, que moltes vegades he arribat a una planta i la porta oberta, i dic, ostres, què passa aquí? Diu, no, és que fa olor, i llavors deixem obert perquè no, clar, això no és
la feina que té que fer aquesta porta. Això depèn també de l'edifici, l'alçada que tinga i d'allò, perquè ara un edifici d'aquest de 30, de 24 o 20 d'alçada que tingui, que hi hagi un ascendo d'aquest, com pots buidar-lo, la gent pot sortir, encara que hi hagi unes escales o hi hagi un ascensor, ha d'haver un ascensor també d'urgència. No, perquè el que, no. No? Està, està prohibit. Un edifici d'aquest... Hi ha zona de refugi... Els arquitectes ja ho calculen per què? Per la quantitat de gent que té que residir dintre, hi hagi el número d'escales i les amplades a les escales. A vegades, quan veiem aquestes escales tan amples, devem pensar, on tenem una escala d'un metre i mig, si amb un metre passaries? No. Això està estudiat perquè la gent que vas acumulant respecte als pisos de dalt pugui anar-se evacuant amb control. El que no pot ser és una avalanxa, una avalanxa de gent avall. Però que està estudiat això, eh? Aquí jo el que he vist, encara no he vist una escala de metre i mig. Oh, i tant. Qualsevol col·legi, sí. Ves amb una escola. Ja la veuràs. Bueno, a l'escola sí. Estic parlant d'un bloc de viviendes. Anem a mirar un bloc d'aquests que hi ha per aquí, de l'Avinguda Maremma, d'alçada, aviam si està a l'escala d'un metre i mig. Jo he pujat i no hi és. No, home, clar que no. O sigui, a veure, d'alguna manera és el que dèiem abans. A veure, aquest edifici que dius de l'Avinguda Maremma, doncs potser té uns anys que en aquell moment es complien unes normatives. Això no vol dir que si no compleix les normatives actuals estigui malament. O sigui, aquest edifici, si estructuralment està perfecte i no té humitats i no té un problema greu, vull dir, s'hi ha de poder viure tranquil·lament. O que sí que és veritat, és que a mida que anem fent edificis, doncs, com que es valoren les circumstàncies que es poden produir, doncs les normatives són més restrictives. Estic d'acord. I d'alguna manera, o sigui, el que fem amb un edifici de 26 o de 28 plantes, doncs tindrà les seves escales i els seus vestíbuls que sectoritzen de manera que hi hagi seguretat per evacuar. Mira, jo he vist edifici d'aquí al Tecnocampo, que he anat a veure-los, d'allò, i les escales són normals. I aquest pis no fa 4 dies que s'han fet. Depèn de l'alçada d'evacuació, estic segur que estan bé. Eh? Depèn de l'alçada d'evacuació, avui en dia ningú fa un edifici sense... I de fet, aquest edifici nou que estan fent aquí, com que és de més de 30 metres, ha anat a bombers. Segur que ha anat a bombers. Parlem d'aquest edifici, per exemple, que ara mateix probablement és l'edifici que podem agafar d'exemple per dimensions, per l'actualitat, un edifici que serà el més alt de la comarca. Aquest edifici està preparat per poder suportar un incendi de... grans característiques com el de València. Entenc que ara em diran que ningú hi ha estat a dins i que no això, però... Segur que compleix normativa i la normativa ho preveu. No hauria de passar cap a la València. El projectista segur que ho farà bé i ho executarà perfectament. Només faltaria, és que és el que fem en el sector. Són uns bons arquitectes el que ho fan. Vull dir que, a veure, jo em penso que sí, que no ha d'haver-hi cap cosa que estigui en contra de les persones que hi puguin anar a viure, eh? Vull dir que... Per exemple, i aquí estic segur que faran el que jo crec que a València semblava que no hi era, que era un tallafocs cada quatre plantes, que estic segur que està regulat. És un edifici raro, amb unes coses que entren i surten, tinc curiositat per saber com ho faran. Però és que vindrà una empresa acreditada, que li pagaran per inspeccionar, i que t'emprenyarà durant un o dos dies sencer, amb tot de certificacions, perquè jo pugui obrir, vull dir que... que ningú se la jugarà. Jo tinc que afegir una cosa també amb aquest edifici. És tot de formigó. Si hi ha algun pilar estarà revestit i protegit, però que la gent no es pateixi, perquè el formigó, si aquest edifici de València no ha caigut, és perquè era de formigó. El formigó protegeix les varilles de ferro del seu interior i té una resistència al foc superior. Llavors, s'enderrocarà, no s'enderrocarà, es reforçarà. Això és una història. Però la qüestió és que s'ha aguantat i no hi ha hagut una caiguda. Que un incendi de vegades sopia. I és tan o més important que l'edifici es mantingui en peu, perquè els danys que podria causar, no només a l'edifici, sinó evidentment a tot l'entorn, doncs serien, no cal dir-ho, molt majors. Molt probablement també ha hagut que tingui que visca un habitatge més antic, es pot preocupar d'escolti, què he de fer jo ara? Perquè clar, ha cremat aquest edifici, diuen que era molt vell, jo ara no sé si el meu edifici cremarà, caurà...
Treballant genèrics, no vull especificar molt, però a Mataró podríem viure una situació similar amb edificis més antics? La gent no s'ha de preocupar? Si parlem, per exemple, de Mataró, el parc d'habitatges, segons el cadastre, estimava que eren 51.200 habitatges, dels quals l'edat mitjana són 42 anys dels habitatges aquests, dels edificis d'habitatges. El 40% d'aquests habitatges tenen més de 45 anys. Els tècnics que aquí hi ha ja ho diran, que als 45 anys és obligatori passar una inspecció tècnica dels edificis. Estem parlant del 40%, però és que d'aquesta obligatorietat de passar una inspecció tècnica d'allò, en Joan Fàlix potser ho sap més concretament, però aproximadament se n'ha passat el 40%. O sigui, que els 60 ja no estan a dins. Per això demanava una mica conscienciació en aquest sentit. A Mataró, abans, o sigui, el 91% d'habitatges són d'abans del codi tècnic. Per tant, jo una mica el que faria és, d'entrada, com a mínim, que passin la inspecció tècnica. Els tècnics són capaços de preveure si hi ha realment alguna problemàtica en l'edifici. Potser també afegir-hi que caldria algunes ajudes, perquè no tots els edificis o tots els propietaris d'aquests edificis poden permetre's ja no tan sols fer les actuacions necessàries, que és un drama, sinó fer aquesta inspecció tècnica. O sigui, no hi ha ajuts, hi ha ajuts. No n'hi ha hagut mai per això, per fer l'EDITE, i no n'hi ha hagut per fer actuacions de la rehabilitació. Ara n'hi ha uns que són per fer millores energètiques. I si fas aquestes millores, pots tenir altres tipus d'ajuts per això, però és imprescindible, la gent no pot fer aquesta inversió i és un planteig que deixo anar que s'hauria de fer. Per tant, estaria bé que hi hagués un tipus d'ajudes que vinguessin d'alguna administració pública per poder passar unes inspeccions perquè els propietaris puguin assegurar-se el cert i també, evidentment, els municipis, que aquells edificis estan bé i estan sans. Diries això. I que cada propietari, si pertany a una comunitat, que agafi el seu administrador i que sigui l'administrador el que gestioni amb un tècnic competent, sobretot, amb un tècnic competent perquè els pugui fer aquest ITE. Es té que fer molt ben fet i s'hi juga molt. El que passa és que s'hauria de regular que aquesta ITE, a la ITE ja sabem que a mi va un tema de seguretat, ara potser s'hauria d'intentar canviar altres coses amb això que ha passat, perquè ara la ITE es regula un tema, ja us. Canviarà. Exacte. El que sí que amb els fons Next Generations, que n'hem sentit a parlar per la televisió i tot això, el que sí que han subvencionat és el llibre de l'edifici, però no ho confonguem això amb la ITE, vull dir que en aquest sentit... Tinc que pensar que cada vegada que hi ha hagut una cosa important, el codi tècnic o les normes anant variant. Estem parlant molt de codi tècnic, amb aïllaments, però fa anys enrere va sortir el fibrociment. Ara arribarem al 30 i el fibrociment es té que treure. Però va sortir un boom i en aquell moment tothom estava intentant treure el fibrociment. Anem sempre a remolc, inundacions importants o problemes de fons en uns edificis. El codi tècnic s'ha actualitzat i demana unes certes característiques de les terrasses i tractaments en els aïllaments perquè no hi hagi aquestes condensacions. Perquè tot això eren denúncies que feien els propietaris de les seves companyies asseguradores. I les companyies asseguradores, clar, les passaven a qui fos. I hi havia un moment que prescrivien i algú tenia que pagar la despesa. O sigui que anirà, vaja, creiem que anirà amb més la millora a nivell d'intensitat. I a més, aquesta ajuda és molt important perquè hi ha moltes famílies que no poden, Aquí volia anar. Hi ha moltes famílies que no poden. Probablement a nivell d'usuaris ho coneixeran més, però gent que pugui ser conscient que ha de passar una inspecció perquè vés a saber quants anys fa que no l'ha passat o que fa anys que hi viu i que no ho ha sabut mai, però clar, si li diuen que val... No sé com val, però X diners van ser a mira, doncs aquí dia passa any empeny i això dificulta molt la tasca que tenim aquí també entre els presents. Entenc que això són situacions que poden arribar a passar i per tant entenc que la importància d'aquestes subvencions per poder fer les coses bé i que el propietari i l'usuari
doncs, ho pugui portar millor. La despesa d'un ITE és... El cost de l'ITE no és el problema. No és el problema. Joan Anton deia el cost... Quan valdria un ITE? Pot sortir per departament 150 o 190 euros per departament. Per tant, és el preu assequible per la inspecció. El problema és el que després diem els tècnics, quan hem passat l'ITE, que marquem, els, marquem les actuacions. I aquí és on el problema de les comunitats és que hem de fer prioritats. Imaginem que ara canviem la llei amb la façana, si hem de canviar la façana. I això és un drama econòmic per a la comunitat. Per això la Generalitat jo crec que s'ho té, que s'ho plantejarà. Les ajudes quan haurien d'arribar? Després de passar la ITE o de no passar-la? Aquestes ajudes, primer, estem parlant que el 40, sols han passat la ITE obligatòria al 40% d'habitatges. Per tant, aquí hi ha un tema de conscienciació, que és el que deia abans. Algunes comunitats, estem parlant bàsicament de comunitats, que és allà on afecta sobretot, no ho passen per un tema econòmic. Fer una ITE, i és el que diuen ells, no és un tràmit d'envergadura econòmica. El passa que també saben alguns que si fas la ITE però després no pots fer cap actuació, actualment es podria sancionar el fet de no tenir la ITE, però que jo sàpiga no hi ha hagut cap sanció amb aquest tema. El tema de les ajudes, jo penso que això és imprescindible ara, perquè no és que la gent no vulgui gastar-se, és que hi ha molta gent que no pot. I hi ha petits propietaris que estem parlant de la seva residència habitual, vull dir que ja no parlo d'altres tipus de propietaris, que realment tenen un problema, i si no els ajudem en aquest sentit a poder mantenir aquesta propietat, el petit propietari, estem parlant que és una espècie, per dir-ho en perill d'extinció, així de clar ho dic, vull dir que hauríem de mirar, sobretot des de les administracions, tal com s'ha fet amb el Fons Next Generation, que està molt bé per les millores energètiques, això, però potser hi ha temes que també són prioritaris, com la millora energètica, però de rehabilitació dels edificis. Parlàvem justament, hem parlat molt d'incendis, però ens també sortia el tema que ha passat a Badalona, que en aquest cas va més dirigit cap a aquestes possibles esquerdes, per tant, també d'aquest manteniment, que entenc que tot això, quan passes una ITE, t'identifiquen què és el que tens, què és el que tens, tot això va a part? Sí, clar. Bueno, ells, els tècnics ho diran. Nosaltres, quan fem un ITE, és una inspecció ocular. El que passa és que jo crec que s'ha de tenir la perícia, l'experiència, la paraula que li vulgueu, la característica que li vulgueu donar, perquè si veiem una esquerda, sabeu si aquella esquerda per què està produïda. Si veiem que una esquerda de canvi de material, no passa res, un penjament d'un envà, no passa res, però quan comencem a veure fissures o esquerdes de sostres, ens ho hem de plantejar. Per tant, que quedi clar, si tu tens una esquerda, entenc que és complex, si vols una esquerda d'una paret, seria menys important que una esquerda d'un sostre? Depèn. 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 Per això tens un tècnic que s'ho miri. A vegades els sostres no els veuen, perquè tenim molta gent té cels rasos. Clar, llavors, si vas a fer un ITE i no mires el sostre, què veuràs? Un cel ras? Desmunta un llum, poses el telèfon, fas fotos, fas unes escales... Es té que controlar això. És molt important. Humitats, les humitats les veiem, perquè són clares i sabem si són produïdes per la terrassa o per filtracions de façana. Però les estructures, què és el més perillós? I en aquest cas de Badalona, no solament les possibles fissures que hi havia hagut, perquè aquí havia passat un ITE. Segons hem dit, també s'estaven fent obres. I com s'han fet aquestes obres? S'han acumulat runes al damunt d'un sostre? Clar, no se sap. Dic el mateix que a València. Es té que esperar que els pèrits facin el seu informe i puguin determinar si ha baixat pel seu propi, que no baixi un sostre d'aquella manera, tampoc baixa, és una cosa, és molt raro que baixi, però alguna causa hi ha hagut, seguríssim, però que s'ho mirin. I el més important també per aquests edificis que ho siguin, l'estructura, és molt important quin tipus d'estructura està. Si és una estructura metàl·lica, ja ho sabeu, poden sortir moltes esquerdes al doble que d'hormigó, perquè el ferro ho tenim. A la que arriba a l'estiu, doncs el ferro s'esdilata. A la que arriba fred, el ferro s'encunyeix. I això, els que havien fet pisos, jo he fet un parell d'això, escolta'm,
el que allò esquerda per tot. I llavors va ser que ens van donar compte i llavors l'aïllava molt, l'estructura metàl·lica, l'aïllava molt tot el pilar. I avui en dia tots els pilars que hi ha de ferro sí, queden aïllats, perquè això permet que no surtin tant a l'esquerda. Per tancar el tema de l'esquerda i pràcticament tancar aquest debat, per tant, que la gent que tingui a casa una esquerda, que d'inici que tampoc s'espanti molt, que no pateixi, no? Que consulti un tècnic. Exacte, que consulti un tècnic. La piscina de Terrassa. Ah, també. Piscina de Terrassa. És cert, Francesc, que es posi en mans del seu ministre o del seu tècnic de confiança i que no costa res que li vagin a la casa i li mirin per quedar tranquils, perquè no, les cases no estan per caure de la manera, ni estan per cremar-se de la manera que passa. Que evidentment, quan veus notícies com a Badalona i València, el primer que fa el propietari és espantar-se. Escolta, que no em passi mi a casa. Jo crec que l'important és ser prudent en aquest aspecte, no? I sempre hi ha coses que passen que crea un precedent en tot. I un consell, pues, en aquests tipus de vivendes que tenen més de 46 anys, escolta, mireu l'assegurança que teniu, quins riscos estan assegurats. I hi ha un tema que crec que poso sobre la taula, però no estic molt segur, i em sembla que quan fas una venda d'una vivenda que té més de 45 anys, estàs obligat a presentar el certificat d'haver passat la inspecció tècnica. Crec que, sí, si no estic equivocat, és això. Igual el certificat energètic. Sí, igual, que, però tens que estar obligat. Un edifici, tal que sigui, escolta, tenim un cotxe, és que el cotxe tant has de reparar d'això, doncs un edifici és igual. Té que veure les seves allò, és igual. El cotxe, que té el cotxe, vinga, passo a revisió, per què? Perquè això no m'ho va, aquesta peça no em posa, doncs un edifici és igual. Exacte, això penso que és el que ha dit en Joan Torn, també que deus tu, Joan, que és que hem d'incorporar la manera d'actuar, de fer un manteniment de l'edifici. I amb el llibre de l'edifici ja ens va marcant unes pautes. Sí. És a dir, que la gent que no, o els habitatges que no els hi toqui fer la ITE, doncs que agafin el llibre de l'edifici i que facin aquest manteniment. Perfecte. Perquè això estalvia diners a la llarga. Bé, senyor, sí, estalvia, molt. I dona seguretat. Sí, exacte. Ho deixem aquí, gràcies per venir, per acompanyar-nos i també per la feina d'explicar termes tècnics de la manera més fàcil possible, també perquè des de casa ens hagin entès, crec que ho han fet, per tant els agraeixo el doble esforç. Avui nosaltres acabem amb Josep Fadó, que demà estrena Madame Butterfly a l'Òpera de Niça. A més, ho fa amb una producció de luxe commemorant el bicentenari de la mort de Giacomo Puccini. Demà tornem nosaltres puntuals a partir de les 8 del vespre. Bona nit des dels estudis.